Pegam un vot ara d'una banda a l'altra de Mallorca perquè l'Iberostar Mallorca s'ha entrenat avui a la pista de Son Angelats a Sóller, on jugarà el primer partit de semifinal del play-off d'ascens a l'EP, un duel que oferirem per cert en directe a aquesta casa. El partit de demà passat davant del Tarragona no es pot jugar i que recordem perquè el Palau d'Esports està ocupat per un míting de Zapatero. L'equip de Xavi Sastre s'ha entrenat avui per primer pic al pavelló Solleric i demà hi tornarà. Son Angelats està perfectament adaptat al bàsquet d'elit perquè allà hi juga el Sóller Bon Dia a la màxima categoria del bàsquet femení. Sastre demana el suport de l'afició. I bueno, no sé situació millor per afrontar un primer partit de play-off. Ens hagués encantat estar dins casa nostra, en el nostre camp, en el nostre públic. El que sí vull demanar és un esforç en el públic nostre perquè faci el que pugui per estar aquí amb nosaltres i, com sempre, animar perquè és un partit molt important, un play-off molt important per intentar arribar a la final.